Gràcies per haver vingut a aquesta convocatòria. A una roda de premsa que espere que la televisió que paguem entre tots, la televisió d'Ontinyent, l'emeta de la mateixa forma que ho fa amb les rodes de premsa que realitza el govern. La gent ha de saber que el Partit Popular, el govern de la senyora Insa, censura i manipula de forma sistemàtica cada una de les nostres rodes de premsa i les declaracions que fem. Sobretot en temes com el que avui ens ocupa, el disseminat. Però també ho ha fet en altres temes importants, com l'assumpte de les hores extra de l'intendent de la policia local o l'absència del regidor Vicent Vila en l'incendi que patiren les nostres serres el passat mes de setembre. Per això, abans d'entrar a valorar les declaracions novament desafortunades de la senyora Insa, des d'ací li demane a l'equip de govern que facin un acte de transparència i democràcia i que aquesta roda de premsa tinga el mateix tractament informatiu que ha tingut la realitzada per la senyora alcaldessa, perquè, pel contrari, ens veurem forçats a emprendre les accions legals que tenim al nostre abast. I bé, avui us hem convocat a aquesta roda de premsa perquè després de conèixer les declaracions de la senyora Insa ens hem vist obligats a comparèixer davant vosaltres per descobrir, per denunciar la intenció que tenia i que ara té el Partit Popular d'Ontinyent. Perquè si ací hi ha algú que ha utilitzat el tema de les casetes per atraure rèdit polític, els assegure que no hem sigut els socialistes, que fins i tot acceptaren formar part d'una comissió que un any després la senyora Insa encara no ha convocat per a treballar i aquesta és la seva voluntat de consens. La ciutadania sap que durant més de 3 anys la nostra postura en res s'ha paregut a l'adoptada pel Partit Popular en la passada legislatura. Els socialistes d'Ontinyent hem estat callats durant 3 anys, hem deixat fer i en cap cas hem alimentat en falses promeses a propietaris i afectats. Entre altres coses, perquè sempre hem sabut que el problema i la possible solució a les casetes no és una qüestió fàcil, i menys encara, una qüestió per a ensenyar-se políticament. Però el que és inaguantable i no es pot permetre és escoltar com el PP de la senyora Insa es vanagloria de gastar més de 200 milions de les antigues pessetes en estudis d'ordenació del territori, volent fer creure a propietaris i afectats que la solució ja ha plegat. I clar, vagin vostès als afectats, als més de 80 propietaris que en aquests moments tenen ordres de demolició signades exclusivament per la senyora Insa, i vagin a aquests propietaris que tenen ja expedients sancionadors, acabats d'iniciar també per la senyora alcaldessa, i parlen-nos vostès de la solució definitiva. Vagin i veuran com estan. Perquè els mateixos que els van dir que no patiren de res, perquè si ells, el PP, aplegar al govern, se'ls acabarien els problemes, són els mateixos que ara, a més de no fer res al respecte, encara els han complicat més l'existència. I és que no hi ha res més pitjor que la mentira i la manipulació per arropar uns quants vots més. En política, senyors del PP, no val tot. Ara diu la senyora Insa que ella l'únic que ha fet és aplicar la llei, que és justament el contrari que els deia als afectats quan estava a l'oposició. Però clar, li venia molt bé utilitzar la demagogia per a vendre fum. Però per cert, la gent ha de saber que la llei que està aplicant la senyora Insa és la mateixa llei que va tindre que aplicar l'anterior govern, la llei urbanística valenciana. I saben qui la va aprovar? El Consell de Camp, la Generalitat del PP. Ara pareix que la senyora Insa està subjecta a la llei i els altres, els anteriors governants, ho van fer perquè els va vindre en gana. Quanta demagogia, senyors. I miren, de solucions definitives res. Així s'han de distingir dues coses clarament. Per una banda, estan els estudis que el govern de la senyora Insa ha encomanat fer per més de 200 milions de les antigues pessetes i que, com en tota ordenació del territori, té un llarg recorregut en el temps. Perquè nosaltres no som els que han comunicat sancions de més de 150.000 euros, ni hem traslladat a la Fiscalia alguns expedients. Ha estat aquest equip de govern, la senyora Insa i el senyor Filiberto Tortosa, que cadascú assumisca les seues responsabilitats, que no es corrisquen el bulto i s'adonin que això és governar.
però encara no han explicat res, encara no han parlat de com s'executarà l'ordenació, ni de què suposarà econòmicament als propietaris, ni de les problemàtiques que vindran. D'això encara no s'ha parlat, ja vindrà. Però com serà la cosa que ho han deixat per a després de les eleccions? Per què? I mentrestant, els encanta parlar de solucions màgiques. Per altra banda, tenim els més de 90 expedients oberts actualment amb paralitzacions, ordres de demolició i expedients sancionadors. Què passa amb aquests expedients? Què passa amb els que es troben en sòl no urbanitzable, especialment els que estan en sòl protegit? Perquè en teoria algú es va dir que si aplegaven al govern tot es solucionaria. Quina és la solució de la que parla doncs el govern de la senyora Insa? Qui falta, per tant, a la paraula donada? Miren, nosaltres ja ho vam dir al plenari. El que més ens preocupa i ens ocupa no són les zones consolidades, si en realitat les casetes consolidades no eren les problemàtiques, sinó totes aquelles parts del disseminat, especialment les no urbanitzables protegides, on actualment recau el major nombre de conflictes urbanístics. Què passa en aquestes zones? Perquè els afectats es digueren que no es preocuparen de res. I l'únic que sabem ara és que de 17 expedients iniciats en la passada legislatura, ara hi ha més de 90, i totes les ordres de demolició i expedients sancionadors pertanyen únicament a l'actual govern. Així que, únicament, el que demanem és que nomenen les coses pel seu nom i que si ara totes aquestes falses promeses se'ls tiren en contra, que ho reconeguen i ho assumisquen, però per favor que deixen de confundir i d'enganyar la ciutadania. Mentrestant, i encara que la senyora Insa malparle dels socialistes, nosaltres continuarem en la postura adoptada, una postura responsable i de deixar fer, però que no li capi a ningú el menor dubte que el que no permetrem és que es continuï enganyant a la gent. I això sí, per últim vull recordar al PP de la senyora Insa que el passat ja ha estat jutjat i sentenciat, que és a ells als qui els arriba l'hora, que no obliden que al final la veritat sempre és, i aquells que s'han sentit enganyats i traicionats difícilment podran caure dues vegades en la mateixa pedra. Si teniu alguna cosa o alguna qüestió que plantejar-me,